Elogi de l'estupidesa. Reflexió. El millor paper en societat és el de beneit. Fer d'intel·ligent és difícil i dur feina, sobretot si no ho ets. Fer de beneit és fàcil i no dur gaire feina. I per fer de beneit no importa ser-ho. La intel·ligència és vista com la resolució de problemes complexos, en què s'han de donar les respostes correctes i no les equivocades, o com raonar d'acord amb la lògica, o com expressar-se en cert estil, és una limitació de la llibertat humana. Així, practicar l'estupidesa comporta una major llibertat. Practicar l'estupidesa també comporta un estalvi energètic, ja que la intel·ligència necessita avaluar més possibilitats per trobar les correctes i necessita una memòria més gran per emmagatzemar possibilitats que ja ha determinat com a correctes. Les persones molt intel·ligents poden practicar lliurement l'estupidesa. Així, exerceixen la llibertat i estalvien energia. Les persones poc intel·ligents normalment practicam l'estupidesa i excepcionalment la intel·ligència quan, per sort, donem la resposta adequada. Ja està clar que les persones molt intel·ligents, quan practiquin l'estupidesa, han de mirar de no ser perjudicades o perjudicar per la pràctica de l'estupidesa.